Hola, sóc l'Andrea, R4 de l'equip d'atenció primària de Plaça Catalunya i avui estaré un dia amb mi. Està al centre de la ciutat de Manresa, és el cap de referència perquè és el que té CUAP i el que més població usuària té en aquest moment. Tens ferrocarrils aquí al costat o pots venir caminant. El tercer dijous de cada mes fem una sessió tutors i residents que per petits grupets o per petits subes preparem un tema. Nosaltres som un centre docent des de fa 20 anys. De fet, jo fa 8 que vaig fer la residència aquí. Nosaltres treballem intentant mantenir tota la longitudinalitat possible en l'usuari. Cada equip assistencial, a la mesura del possible, atén a les seves urgències, els seus propis usuaris, i quan tenim un motiu agut, tenim el servei de radiologia en el que podem acabar la visita. Pues aquesta és la saleta comú que tenim aquí al CAP, on ens trobem a vegades per esmorzar. El bo que té aquí és que jo crec que tant els residents com els tutors tenim una relació molt propera i molt d'igualtat. Jo crec que hi ha molt bona comunicació i molt bon tracte entre els professionals. Els residents mai es troben sols. Jo sóc d'Almeria, vaig estudiar a Barcelona i sí que és veritat que al principi vivia a Barcelona i pujava i baixava, que es pot fer, però tenia la sensació que em perdia moltes coses de les que feien aquí els meus companys, no? I al final no només tinc companys de feina, sinó que tinc amics. Espero que trieu aquest CAP i que ens veiem per aquí els propers mesos.